Hola, sóc la Marta d'Espai Magnòlia i avui m'agradaria presentar-te el programa d'acompanyament per les addiccions o la dependència al mòbil i a les pantalles. Quan parlo d'addicció al mòbil, molta gent quan sent la paraula addicció ja és com es tira enrere, no? Rebutja la idea de no, addicció al mòbil no tinc. Però clar, addicció és quan nosaltres necessitem un element extern per autoregular-nos i que aquest element a la llarga no ens acaba de fer bé, no? O sigui, per exemple, doncs, això, no? Addicció a, a l'alcohol, addicció a les drogues, a la pornografia, al joc, o sigui, són un tipus de comportaments, o sigui, nosaltres necessitem aquella cosa externa per nosaltres sentir-nos bé. Però aquesta cosa que ens alleugereix en el moment, en el present, a la llarga ens està destruint la salut. Llavors, el mòbil està passant una mica el mateix. O sigui, el mòbil, jo quan parlo d'addicció, és que hi ha un 90% de les persones que són incapaces de poder passar un cap de setmana sense el mòbil o sense mirar Netflix o les pantalles o la tele. O sigui, estem en un moment de la societat que per sentir-nos bé necessitem estar contínuament mirant el mòbil, mirant el que ha fet aquest, mirant una pel·lícula, o sigui, no sabem ja gestionar el nostre benestar, no sabem fer activitats que ens aportin benestar sense el mòbil present. Sigui perquè necessitem enregistrar-ho, perquè ho posem a les xarxes, mirem, o sigui, hi ha una necessitat d'estar amb el mòbil amb continuïtat. I si nosaltres estem 2 dies sense mòbil, la majoria de gent, aquest 90%, li produeix ansietat, o sigui, no és ostres, el mòbil, no? Entre setmana, però arriba cap de setmana, me'n desentenc i estic millor. No, la majoria de gent li provoca ansietat i angoixa si no està amb el mòbil, no? Present, mirant, en aquests moments que no treballa. Llavors, jo penso que sí, que hi ha un problema a nivell general d'addicció al mòbil i aquest acompanyament és una mica per les persones que en comencen a prendre consciència, no? Per aquelles dones que són conscients que estan perdent molt de temps, que a vegades intenten de deixar el mòbil aparcat però ho aconsegueixen 2 dies, però el tercer llavors és com que es recuperen, no? Aquelles tantes hores mirant a vegades xorrades. Llavors, va una mica destinat per això, per les dones que en són conscients, que ho han intentat però que tenen la sensació que no poden, que sempre no? Hi ha un moment en què tornen a caure i a vegades perden molt de temps. I llavors els hi queda una sensació de malestar, de no haver aprofitat el temps, de no tenir de força de voluntat. Llavors és això, és una mica per a aquestes dones que en són conscients i que necessiten un cop de mà, no que necessiten estratègies, un acompanyament puntual per això, per tenir més eines per poder fer front a això, no? A aquesta dependència en el mòbil i les pantalles i que finalment puguin autoregular-se a nivell emocional, però que també tornin a trobar el plaer en altres activitats que no sigui això, doncs mirar pel·lícules o fer fotos per Instagram o mirar Instagram. El programa comença això amb una primera sessió, que és d'analitzar una mica les hores i llavors veure, o sigui, quin tipus de contingut o quin tipus de material t'atrapa, no? Perquè cada persona tenim com el nostre punt feble o les nostres, no? Els nostres gustos i hi ha persones que són més addictes a això, de que a vegades es passen més a les pel·lícules, a les sèries o persones que estan més enganxades a les xarxes socials. Llavors, veure també això, què t'atrapa, no? Analitzar el per què, entendre de per què, quina és la necessitat que està cobrint, no? El fet del mòbil, perquè moltes vegades el mòbil el que fa és simplement posar un pedaç a una necessitat que no està resolta. A vegades ens sentim soles en les relacions i llavors busquem doncs, això, aquesta relació amb els altres, no? A través de les pantalles. Hi ha persones això que potser tenen una necessitat de que no saben gestionar bé les emocions, llavors
no necessiten això les sèries per anestesiar una mica el dolor que senten, perquè no són capaces a vegades o no tenen les eines per afrontar les situacions, per posar límits. Llavors és molt més fàcil de tinc malestar, m'anestesio mirant pel·lícules, no? És important veure quina necessitat està cobrint el mòbil, què t'està d'alguna manera ajudant, perquè hem d'entendre que una addicció està allà per ajudar a regular el teu benestar. Però clar, una addicció, com he dit abans, no acaba sent bona a la llarga, no és un hàbit saludable, sinó que t'afecta llavors en l'autoestima o fins i tot en la decadència física. Llavors, és important de veure que l'addicció està allà per ajudar a regular, però que a la llarga et fa mal. Per tant, és veure quina és la necessitat, en què t'està ajudant l'addicció per poder-la substituir amb un hàbit saludable. I aquest és una mica el programa que jo proposo, és analitzar, veure quina necessitat profunda està tapant i poder-la resoldre amb altres mecanismes i estratègies més saludables. Així que si sents que aquest mètode de la manera que jo treballo pot ajudar-te, no dubtis en posar-te en contacte per més informació o per un acompanyament.